avui a l'entrevista Albert Rivera, president de Ciutadans. Aquí també fem la pregunta del dia. Troba suficient la sanció imposada per la fuita radioactiva d'Escó? Bon dia, pots respondre a la pregunta del dia? Doncs eh, al marge de l'import, eh, el que sí que trobo és absolutament necessari que, que hi hagi una sanció dura amb un incompliment d'aquest tipus. És a dir, crec que perquè hi hagi un debat clar de l'energia nuclear a Espanya eh, necessitem doncs, que, si es parla d'energia de nuclear, sempre sigui de forma segura. Per tant, eh, des de Ciutadans som partidaris de que s'exigeixi molt i molt a les concessions i en aquest tipus d'energia, ja que si hem d'apostar en algun dia o hem d'obrir aquesta porta a l'energia nuclear, ha de ser una energia doncs, més neta i segura fins i tot que altres mètodes d'energia. No? Senyor Rivera, aquest mes d'agost a totes les plans dels diaris és portada al tema del finançament. Des de Catalunya s'ha fet un front comú eh, entre els partits que estan al govern, a la Generalitat, els tres partits, Convergència i Unió i el Partit Popular també s'hi ha sumat amb reserves, però s'hi suma en aquest front comú. A Ciutadans, que també té representació al Parlament de Catalunya, no s'hi ha sumat. Per què? Bé, jo crec que aquestes reserves són les mateixes que, que plantegen altres partits. És a dir, nosaltres creiem que, a més que front comú, el que hem de tenir és sentit comú. I el que hem de veure és que hem de fer i entendre que tenim un sistema de finançament multilateral amb moltes comunitats autònomes, que no és fàcil arribar a un acord, però les nostres condicions són bàsiques. Primer, que hi hagi un acord eh, multilateral entre totes les comunitats. No hem d'oblidar que no som un estat, som una comunitat dintre d'un altre estat i hem d'arribar a acords amb la resta de de parts de l'Estat. En aquest sentit, hem, creiem que des de Catalunya s'està arran amb l'estratègia, que Remka, eh, volem pensar que seria millor no aferrar-se a una clàusula i a una data del 9 d'agost, sinó que seria millor negociar en termes de multilateralitat. I, per altra banda, també creiem fonamental que es, de, eh, es revisi les clàusules actuals a la l'OFCA i, per tant, des de Ciutadans estem d'acord amb que revisi en funció de la població, en funció dels serveis socials. És a dir, les nostres condicions són clares. Sí a una millorar el finançament de les comunitats autònomes perquè tenen més competències de les que tenien. Però també per altra banda, hem de dir una altra cosa: Catalunya que s'apiguen els ciutadans que els darrers quatre anys ha multiplicat per dos el seu pressupost i això, vol dir que a Catalunya estem incrementant els nostres diners. Anem a Vostè diu que s'hauria de fer una negociació multilateral amb totes les comunitats autònomes, però oblida que hi ha una llei orgànica, que és l'Estatut, aprovat pel Parlament de Catalunya, també a Madrid, ara recorregut al Constitucional com, com saben els espectadors, però és una llei que marca que ha de ser una negociació bilateral entre l'Estat i la Generalitat. Sí, però jo crec que el ciutadà és absolutament coherent amb la seva posició, cosa que d'altres no poden dir. És a dir, nosaltres vam dir que aquesta llei i aquesta bilateralitat era impossible de fer complir i avui ho trobem a sobre la taula. És a dir, el que ja dèiem alguns d'aquesta clàusula de que seria molt difícil fer-la complir, avui ho estem veient. No? Per tant, no perquè tinguem una clàusula eh, difícil o impossible de complir, hem de condicionar que Catalunya millori el seu finançament. Per tant, quina és la nostra línia? ser més intel·ligents, ser més flexibles, intentar arribar a un acord amb tothom, perquè imaginem, per exemple, que l'Estatut de Castell i fixés, fixés el finançament o condicionés el finançament de Catalunya. Tampoc ens agradaria. Per tant, hem de tenir molt i molt en compte i certament la irresponsabilitat o la, la culpa, en aquest cas, del senyor Zapatero és haver aprovat un estatut amb una norma eh, que després no, no farà complir o que sap que no pot fer complir. No? Això mateix que diu Mariano Rajoy. Doncs miri, no sé el que diu Maria Rajoy, però si és així, ho subscric i ho subscriu que jo dic. Jo crec que està claríssim que el senyor Zapatero ha, ha obert una porta, que és la porta de fixar bilateralment amb els estatuts, certes clàusules que són impossibles de mantenir en un sistema multilateral. Per tant, en un moment donat, el senyor Zapatero li interessava uns pactes amb alguns partits nacionalistes catalans i ara resulta que les seves comunitats autònomes, o el senyor Guerra, ahir mateix, eh, doncs li deia que això és impossible. No? Per tant, jo crec que el problema és que el PSOE té discursos diferents. El PSC, per exemple, ara està a famós discurs dels 25 diputats, però el que se li hauria de dir finalment a aquest tipus de partits és que li diguin la veritat als ciutadans. Si el PCC vol anar per lliure, que es presenti sol a les eleccions. I jo convido a que el PCC es presenti sense el PSOE. Però si van junts, han de ser conseqüents. Per tant, el que no es, no es pot fer és dir una cosa amb eleccions, portar el senyor González i el senyor Guerra als mítings, i després, com fa el PCC, intentar mantenir una posició doncs, de front comú amb Convergència i Unió. Fa molts anys es reivindicava la publicació de les balances fiscals. Al final Madrid ho ha fet, en va presentar, i es demostra que Catalunya té un dèficit juntament amb altres comunitats autònomes, com són Madrid, València i les Illes Balears. Com proposa Ciutadans millorar el finançament per resoldre aquesta, aquest dèficit que té Catalunya? Bé, el primer que hem de dir és que els Ciutadans va demanar la publicació d'aquestes balances fiscals. També s'hi va sumar per transparència fiscal dintre de, de l'estat. No? Jo crec que és bo que se sàpiga on s'inverteix més, on s'inverteix més. Ara sí que volem entrar en un concepte que no és del tot cert, no? que és el concepte de la territorialitat, és a dir, qui tributa són els ciutadans, i li posaré un exemple molt clar. Imagini's vostè que ara mateix el barri de Sarrià, de Barcelona, reivindiqués no col·laborar amb el barri de Nou Barris o no col·laborar amb el barri de Ciutat Vella i tenir els seus impostos dels seus ciutadans, que tributen individualment, per fer millor les voreres de Sarrià i no col·laborar amb, amb, amb el CAP com de... que Serrià si no té competències per fer voreres, ho té l'Ajuntament. Si parlem de competències Clar. de comunitats autònomes, evidentment Catalunya en té unes i reclama per poder exercir-les. No, però és que no és el cas. Estem parlant d'un intent de vincular la, tira, la territorialitat. Jo el que vull dir és que la solidaritat va implícita en un estat. És a dir, jo no puc ser estat si no seríem un conjunt d'ons, una mena de tribus dintre d'una confederació que anàvem a demanar monedes o anem a canviar monedes. Aquí som un estat i com que som un estat eh, fem-ho així un exemple, la Unió Europea, no? És a dir, nosaltres rebem fons de la de la Unió Europea. Jo no he a, a cap partit nacionalista català que digui que deixarem de, de rebre fons de la Unió Europea o que no els volem. Ens sembla bé que hi hagi fons de cohesió dintre la Unió Europea. Per tant, dintre Que reparteixen estat... en tot l'estat espanyol, eh? Exacte, exacte. Vull dir que no, no. No, van, no van només a parar a Catalunya. Efectivament, però no, no renunciarem a ells. Creiem que és veritat que Alemanya i França han col·laborat molts anys amb Espanya i així ha sigut una forma d'entendre la Unió Europea. Jo, és la meva fórmula, la forma de ciutadans, entendre Col·laboració sí, però actualització. És a dir, Catalunya avui té més població, hi ha més immigració, els serveis socials, alguns d'ells estan saturats, per tant, volem ajustar l'actualitat de 2008 en aquest, aquest finançament. Aquest és l'acord mínim de mínims que m'ha arribat uh, o la posició de mínims que tenim amb el govern de Catalunya. Per tant, es podrien sumar aquest, segons el que m'acaba de dir, sumar aquest front comú que el que defensa és justament que Catalunya segueixi sent solidària però no eh, uh, perdi classificació, diguéssim, a l'hora d'haver repartit els, els diners i després en l'ordre de renta per càpita no quedi per sota del que tenia, que hi hagi uns eh, uh, serveis mínims garantits de solidaritat amb tots els territoris de l'Estat a nivell d'educació, de salut i de serveis socials. Amb això tenien d'acord. Però això sí, el que passa és que parlant del mètode, la diferència la nostra és, deiam, no ens aferrem al 9 d'agost, no ens aferrem a la clàusula bilateral. El 9 d'agost a, anem... a més a més i el any passat ja és impossible aferrar-se. Si hiem realistes i no fem aquest frontisme perquè creiem que, que per negociar el més fàcil o millor o estratègicament, anar per la via d'ajustar població i migració serveis socials, cosa que a més a més seria molt més fàcil que el mateix les altres comunitats i sent intel·ligents ens interessa, eh, doncs que hi hagi un acord de consens perquè serà un acord de tothom. Creu que el Tribunal Constitucional acabarà escapçant aquest estatut i, per tant, haurà fet la feina bruta que aquesta era les hipòtesis, per exemple, que hi havia damunt la taula des de Convergència i Unió a Madrid? Home, no sé si l'expressió és feina bruta, perquè crec que és un tribunal, és la justícia, i per tant, en aquest cas, el que digui un tribunal s'ha de respectar, digui el que digui, no? Nosaltres ho hem manifestat així. Ara sí que crec que hi ha punts, com aquest, per exemple, la bilateralitat o aquesta clàusula, que estan sotmesos a recurs i que hem de veure què dirà. Jo el que sí que espero és que, com a mínim, el tribunal interpreti que certes clàusules no poden ser maximalistes, és a dir, no podem fixar a cada comunitat autònoma, amb cada estatut, el seu tros, entre cometes, de pastís econòmic, perquè si no, no ens quedaria pastís per tothom. O no podem fixar drets i deures diferents per diferents ciutadans de diferents parts d'Espanya. Jo crec que hi ha una sèrie de punts essencials que és possible, ja veurem, i jo no vull ficar-me a l'àmbit de la justícia, cosa que sí que fan altres partits polítics i que, per tant, des d'aquí també, des de Ciutadans, denunciem. No? Que, que es faci pressió a un tribunal no té precedents. És a dir, no, un partit polític no pot fer com ha fet Convergència o com ha fet Esquerra Republicana, pressió, actes de pressió a una sentència judicial. Jo crec que això s'ha de respectar t'agradi o no t'agradi, és un sistema d'ordre jurídic. Pel que fa, vostè ara parlava de, de drets de les persones, uh, també uh, en, aquest, en aquest aspecte, en, el, en la llengua, des de Ciutadans, el que es fa és defensar els drets, diuen, individuals a l'hora del manifest en defensa del, del castellà. Per què en defensa de individual de les persones i no dels territoris, com vostès diuen? Bé, perquè nosaltres creiem que, a més, és un, un lema de la nostra campanya autonòmica, els drets són de les persones, i per tant, a mi no, jo no defenso el castellà ni el català, és a dir, són, són llengües, ni defenso el cristianisme ni, ni l'islam, jo defenso els drets de les persones a tenir la religió que vulguin, a utilitzar amb l'administració i a l'escola i als mitjans la llengua que que sigui oficial, i en aquest cas el que estem reivindicant a la futura llei d'educació cosa que estem absolutament en contra de la posició del govern, és que no es pot obsessionar un govern en prohibir o en obligar que només hi hagi una llengua vehicular quan tenim dues eh, oficials a Catalunya, el castellà i el català. Per tant, què vol Ciutadans? Un trilingüisme a l'escola, i per això convoquem aquesta manifestació el 28 de setembre, dèiem, no a la imposició lingüística, és a dir, no hi ha, no ha d'haver-hi por a que les escoles puguin conviure el català i el castellà com a llengües vehiculars introduint l'anglès. No pot haver-hi l'obsessió fins i tot d'arribar, des del meu punt de vista, el ridícul, de dir que es trencarà un govern si es fa una tercera hora de castellà, tercera hora que es fa d'anglès, i, no, i, i es pot arribar a trencar el govern el que passa per que una tercera hora de si català. Si està comprovat el que els nens catalans acaben el seu ensenyament obligatori parlant correctament català i castellà, per què s'ha de fer, o sigui, per què reclamar aquesta llengua vehicular? Doncs, pues miri, perquè el mètode també és important i la forma, i, i l'objectiu pot ser legítim, que és que es parli les dues llengües, però hi ha una cosa bàsica, que és el dret a que tu puguis escollir, igual que he dit abans, l'exemple. Per exemple, la, la Generalitat respecta a la casella d'escollir la religió, i a mi em sembla perfecte, com a model laic, que puguis escollir la teva religió a l'escola. Per què no es pot escollir en una casella la llengua oficial? És a dir, aquest és el problema. Quin és el problema perquè això es faci així? Per hi ha quatre sentències del Tribunal Superior de Justícia dient i a la Generalitat que no compleix eh, la llei de política lingüística? Per tant, el que volem nosaltres, bàsicament, és que igual que respecten drets individuals amb altres qüestions, es faci la mateixa manera amb la llengua. I li dir una cosa per acabar, és que la majoria de catalans, eh, i així ho diuen les enquestes, triarien bilingüisme, és a dir, no triarien segurament només català o només castellà, sinó que triarien la majoria de pares, a prop del 75%, triarien l'opció de que convisquin les dues llengües, que crec que és lo raonable. A em dóna la sensació que barreja una mica el tema de la religió, de la fe, amb una cosa que és coneixement, que són llengües. Està mesclant potser ideologia amb llengua? No, el que passa és que hi ha gent que converteix la llengua en una religió, que és el que fa el nacionalisme, a convertir la llengua en l'eix fonamental de la construcció nacional. Eh, en, aquesta, en aquest cas, jo vull tot el contrari. És a dir, la llengua no ha de ser una qüestió política. Ara, que sí que ha de ser polític és reivindicar que respectin els drets de les persones. No? Però, senyor Rivera, Ciutadans em fa de la llengua una qüestió política. Faig qüestió política de la defensa, precisament, de que no s'utilitzi la llengua com a ideologia o com a religió. És a dir, el que jo estic demanant aquí mateix és que no ha de passar res perquè matemàtiques es faci en castellà i filosofia en català. I jo crec que amb això, igual que passa al carrer o passa a qualsevol taula de qualsevol família catalana, doncs podria passar tranquil·lament a l'escola. És a dir, Catalunya, desgraciadament, la Generalitat ha entès que per construir aquest estat o aquesta nació necessita eh, de la llengua com a aglutinador. No? Per tant, ha convertit, al final, hem arribat al ridícul de que fer una tercera hora de castellà més eh, doncs, pugui semblar eh, doncs, una qüestió de trencar un govern. Això no té precedents. Imagini's un exemple, a França, a Alemanya. Eh, jo no m'imagino cap col·legi de França on no es pugui estudiar eh, en francès i no pugui triar un francès o un alemany. Aquí passa, aquí no hi ha una sola escola a Catalunya on un pare pugui triar que el seu fill estudi com a llengua vehicular en català, en castellà o en bilingüe. Per tant, hem de solucionar aquest tema, perquè és un tema de drets i no és un tema de, de llengües, com deia, i quan estigui solucionat això, cadascú que triï el que vulgui. Jo crec que aquest és, aquesta és la neutralitat que demanem. Des de Ciutadans s'està agafant aquesta posició eh, més, potser, d'un discurs més dur que possiblement el Partit Popular des de Catalunya està, està deixant de banda. En aquest mateix programa, Alicia Sánchez Camacho, del Partit Popular de Catalunya, eh, ha dit que ella no ha signat aquest manifest en defensa de la llengua en comú, en defensa del castellà, però en canvi sí que ho fa Ciutadans. Ciutadans està aprofitant aquest replegament, diguéssim, aquesta moderació del Partit Popular per, per uh, agafar una posició i més vots, evidentment. Bé, jo discrepo absolutament, de, permeti'm, del concepte de moderació i duresa. És a dir, eh, moderació no vol dir, o enten, com entén el Partit Popular, dir una cosa abans de les eleccions i una altra després. I duresa no vol dir mantenir-se ferm amb uns principis com es manté Ciutadans. Per tant, nosaltres que som és coherents. Coherents a dir, hem dit sempre el mateix, defensem aquests drets i així ho estem fent. I el Partit Popular el que fa és anar movent-se en funció dels interessos electorals, que és el que ha fet els darrers anys. Ara veiem el Partit Popular defensant eh, aquesta clàusula de l'Estatut de Catalunya, curiosament, el mateix que ha recorregut

davant del Constitucional. És a dir, jo penso que el Partit Popular a Catalunya va bastant perdut en aquest, en aquest àmbit i vol intentar acostar-se a posicions de Convergència i Unió per intentar arribar a pactes de govern en un futur, i això fa que la senyora Camacho doncs, digui una cosa aquí i quan va a Madrid diu el contrari, i com han fet desgraciadament molts líders polítics d'aquest país, no només del de Partit Popular, sinó molts altres, com el senyor Guerra, que és un altre exemple, avui diu una cosa, però després vota a favor de l'Estatut, que està criticant. Per tant, jo crec que aquesta incoherència nosaltres no la tenim. Uh, Sánchez Camacho el que diu exactament és que ells estan per una millora del finançament, però fora del marc de la salut. Ciutadans eh, hi estaria també en aquesta posició? jo crec que és molt semblant al que jo li he manifestat aquí. És a dir, estem a favor d'una millora multilateral del finançament que millori la situació a Catalunya, però no aferrant-se, torno a dir, a la clàusula de l'Estatut. Jo crec que és, és semblant i en aquest cas eh, són posicions que crec que si el govern fos intel·ligent per intentar fer un front comú absolut, és a dir, incorporant a Ciutadans o al Partit Popular, tindríem més força, segurament vendríem, des d'aquest punt de vista d'estratègia, molt millor a la resta d'Espanya i a la resta de comunitats, doncs que hi ha una posició d'intentar arribar a un acord i no de maximalista, i jo crec que aquí el problema que hi ha és que dintre del tripartit Esquerra Republicana, i avui ho veiem als diaris, doncs està acollant també el Partit Socialista dient-li que no voti a favor dels pressupostos, dient-li que ha de ser maximalista. Aquí tibarà el govern de Catalunya, desgraciadament, i donarà inestabilitat a Catalunya. Albert Rivera, president de Ciutadans, partidor de la Ciutadania, gràcies per haver vingut avui als matins, i fins un altre, que vagi bé. Gràcies a vosaltres. Ja són els setmana... Porque hoy, aquí en la calle, ¡Se oye un rumor! ¡Wow! Oh, oh.